Avui coneixerem els pianistes Carles Lama i Sofia Cabruja, considerats un dels millors duets de piano del món. També impulsen festivals de música i assessoren joves músics a enfocar la carrera. També és veritat que jo crec que tots els músics haurien de ser emprenedors i que s'haurien de responsabilitzar de la seva carrera. No? Moltes vegades aquí tenim alguns músics, no tots, per suposat, però sí que hi ha una tendència a ser una mica ploraner i queixar-se sempre de que no tenim prou subvencions, de que a mi no m'ajuda ningú. És el virtuosisme de Carles Lama i Sofia Cabruja, dos dels pianistes catalans amb més projecció internacional. El seu estil únic a la interpretació del piano a quatre mans ha rebut el reconeixement del públic i de la crítica. Carles i Sofia són músics i també són emprenedors. Una de les seves vocacions, ensenyar als joves pianistes a promocionar-se i a fer-se un lloc en el món de la música clàssica. Fa 25 anys que toquen junts amb una química gairebé inigualable. El Carles i la Sofia emocionen qui els escolta. La seva carrera els ha portat a entrar dins l'elit dels millors duets de piano del món. La música és la seva vida. Arribar a dalt de tot és una cosa que jo crec que no hi arribes mai. O sigui, sempre estàs aprenent i sempre et queda per aprendre. I com més aprens, més creus que no saps res. Però el primer ingredient bàsic jo diria que és la passió. Sí, estic d'acord. I el segon, el treball. Treball, treball i treball. Un treball que t'agrada molt, que el gaudeixes cada dia. Es van graduar al Liceu i van decidir perfeccionar-se a París i a la Hart School of Music dels Estats Units. Són cobdiciats per les orquestres de molts països. Estan a punt de finalitzar el seu vuitè treball discogràfic amb obres d'Albéniz i Manuel de Falla. El piano és un clic, és això, no? I que dos pianistes facin això exactament junts durant una hora i mitja de concert, a mi em sembla impossible, això, però ells ho fan. Sou parella a dalt de l'escenari, però quan deixeu el piano continueu sent parella, no? Forma part això del vostre èxit, d'aquesta química que teniu entre vosaltres. Mira, molta gent ens ho diu, però la veritat és que primer vam començar fent música i després va venir l'altre. O sigui que no sé si ja teníem una química especial abans. Sí, el fet de ser parella el que sí que et dona és que passes més estona junt, no? Mm. I això sí que és molt important per construir aquesta química, perquè hi hagi una bona entesa, el que és molt important és escoltar molta música junts. El dia que esteu una mica enfadats, això es nota amb les músiques? Hi ha més energia en el piano o què? Tu què diries? Jo no sé, jo crec que la música justament el que fa és trobar el punt de reconciliació. O sigui, quan estàs tocant, se't passa tot. Sí, estic d'acord. Estàs d'acord, no? Sí. El Carles i la Sofia saben què vol dir la gestió cultural. Des del 2000 organitzen el Festival de Música de Besalú i el de Sant Pere de Rodes. Aquí a Catalunya som un país de talents, en tenim moltíssim. El que passa que tenim un problema cultural. Aquí quan fas música moltes vegades et diuen només fas música, com si fos poca cosa, no? Per tant, la percepció de la gent és que la música no és una professió seriosa. Això per una banda. I també és veritat que jo crec que tots els músics haurien de ser emprenedors i que s'haurien de responsabilitar de la seva carrera. No? Moltes vegades aquí tenim alguns músics, no tots per suposat, però sí que hi ha una tendència a ser una mica ploraner i queixar-se sempre de que no tenim prou subvencions. Reclamen més espais culturals perquè les noves promocions de músics puguin donar-se a conèixer. En els altres països hi ha moltes més infraestructures per
per la fase, diguéssim, mentre que el músic acaba els seus estudis i que pot arribar a ser un artista de renom, no? Aquí hi ha molta tendència a tenir sales o concerts molt elitistes i en canvi hi ha un gran buit entre el músic amb talent i que està començant i el que arriba a ser de la gran elit. El Carles i la Sofia viuen a Girona, on tenen el seu estudi de gravació. Més de la meitat dels 365 dies de l'any els passen viatjant i tocant a les sales de concerts de tot el món. I com ho feu, això? Com us poseu en contacte amb els representants, amb les orquestres, perquè us surtin els bolos i que el vostre àmbit d'acció, el vostre treball, no sigui ni Girona ni Catalunya, sinó que sigui Europa i també els Estats Units? Doncs el secret és que has d'aprendre a tocar dos teclats, no? Un és el piano i l'altre és el de l'ordinador. Llavors, a base d'ordinador, de fer propostes i d'engegar tu mateix projectes, al principi sobretot, i sobretot una cosa que ell no ha dit i que crec que també falla aquí bastant, que és el coneixement de l'anglès. I els conservatoris ja ensenyen aquestes assignatures més relacionades amb el món d'empresa, el món de l'emprenedoria, al fer-te promotor de la teva carrera musical? No, la veritat és que no gaire, està bastant separat. Per una part hi ha la part d'interpretació, no? I l'altre el que seria el business music, sobretot en les escoles superiors. Però en canvi costa de que interaccioni tot, no? Un intèrpret també ha d'entendre com funciona el negoci de la música, ha d'entendre què és el que el programador necessita d'ell, per què el programaran, quin és el programa que ha de fer, quins materials ha de tenir, perquè aquell programador necessita vendre les entrades i necessita atraure un públic que pagui per escoltar-lo. En 5 anys, Aftershare TV s'ha convertit en una agència coneguda dins el món de la publicitat. Han fet de la crisi una oportunitat i ja han obert mercat a altres països. La seva concepció innovadora de fer publicitat també implica treballar amb professionals com el Carles i la Sofia. Són gent que intenten d'una forma indefectible anar molt més enllà del seu àmbit. Són músics, tenen un gran talent com a músics, però sobretot són gent que volen emprendre nous projectes, diguem-ne, al voltant de la seva activitat. Per què? Perquè són gent que bàsicament treballen molt, molt i molt, i sobretot és gent que no es conforma amb el que estan fent. Sempre es pregunten què és allò que poden fer de més, no? Explica'm què tal por ahí, perquè sempre esteu viatjant, Rússia... L'Helena és la quarta generació d'una família dedicada en cos i ànima a la restauració, reparació i afinació de pianos. Aquí, des del 1819, han treballat per músics i cantants tan reconeguts com Plácido Domingo, Alicia de la Rocha o Arthur Rubinstein. A veure, el sector del piano, concretament, és un sector molt afectat per la crisi, i no només per la crisi, sinó també el canvi d'hàbits, en el sentit que hi ha molta gent que en lloc de comprar un piano pot comprar un teclat. Hem substituït el que seria la venda, doncs, per arreglar aquells pianos que abans la gent llançava. A Can Jorquera són importadors i distribuïdors oficials de pianos Steinway, una marca que reconeix la qualitat dels millors intèrprets d'aquest instrument. El Carles i la Sofia és l'únic duo de piano de l'Estat que compta amb aquesta distinció. Sent una marca que defensa l'excel·lència, doncs que t'associïn a aquesta marca és un privilegi, és un luxe. També és una clau molt important a l'hora en el mercat americà, per exemple, no? Tot obren moltes portes. I en comptes de fer-ho tan vertical, fa, sol, sol, fa... Un palet més de pressa, un fa... Les seves classes magistrals internacionals són molt ben valorades pels joves pianistes. Els assessoren a enfocar la carrera, a promocionar-se a través del màrqueting digital o a construir la seva pròpia marca. Molt bé!
Què és viure bé de la música? Què representa viure bé de la música? A vegades pot ser interpretar, a vegades pot ser organitzar, a vegades pot ser estar enregistrar, per exemple, en un estudi. Tu has de plantejar molt i molt bé, primer de tot. I a partir d'aquí, doncs, donar-li les eines perquè es puguin desenvolupar tal com ells han decidit. Són els impulsors de Concerts for Good, Music on a Mission, cicles internacionals de concerts solidaris. Tenen molt clara la recepta per combatre la crisi en el món de la cultura a casa nostra. L'empresa privada encara no aporta suficient, hem de canviar la llei de mecenatge, això em sembla que, ho sap tothom, i a més hem d'aprendre a fer projectes, bons projectes seriosos internacionalment, treballar en xarxa per aprofitar els recursos que hi ha als altres països. Si tu vols tenir llibertat, si tu vols aconseguir el teu somni tal qual te l'has imaginat, ho has de fer tu, has de triar tu, has de ser l'arquitecte del teu futur.